Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. TV3 celebra el 30è aniversari de l'inici de les seves emissions. Va ser fa 30 anys, el 10 de setembre de 1983, que TV3 va fer la seva primera emissió. La cadena va començar les emissions experimentals en un estudi situat al carrer Numància i l'actor Joan Pera va ser el primer presentador de la casa. Posteriorment, el 16 de gener del 84, va començar l'emissió regular. Un any després, TV3 va expandir la seva cobertura a la resta de països catalans i al cap d'un any, el 1986, va inaugurar seu a Sant Joan d'Espí. El 1992 es va encarregar de les emissions dels Jocs Olímpics de Barcelona a través del Canal Olímpic. Aquell mateix any, al desembre, va celebrar la primera edició de la Marató. A nivell d'audiència, TV3 és la cadena més vista a Catalunya des de final del 2009. Amb motiu d'aquests 30 anys, TV3 va iniciar la temporada passada el programa La Meva, presentat per Roger de Gràcia, que fa un repàs dels programes més coneguts de la cadena i mostra com es fan i què hi ha al darrere. Desitgem seguir gaudint de la nostra televisió amb el mateix nivell de qualitat que ha demostrat fins ara i que tan bones estones ens fa passar.